En l'última setmana, els contagis a la Pobla han ascendit en 10 nous casos segons l'última actualització de les dades a data de 15 d'octubre. El nostre municipi, per tant, n'acumula ja 143 contagiats durant tota la pandèmia. Pel que fa a Vetera, els últims 7 dies s'han confirmat 8 nous casos de coronavirus i és la que més casos acumula de la comarca, 282. Llíria també ha sumat 8 nous contagis en l'última setmana i Ribarroja, 6. D'altra banda, l'Eliana n'ha sumat 3 i n'acumula 139. Benaguasil n'ha augmentat 1, Vilamarxant 2 i Sant Antoni de Benaixeve 1 en els últims 7 dies. D'entre els municipis de la comarca amb menys població, Nàquera i Benissanó sumen un cadascun. Serra, Casinos, Loriguilla, Marines, Olocau i Gàtova es mantenen sense alteracions. El camp de Túria ha superat ja la barrera dels 1.000 contagis. En total, la comarca suma 1.035 contagiats pel nou coronavirus durant tota la pandèmia, 41 dels quals pertanyen a l'última setmana. D'esta manera, l'augment de contagis en general a la comarca es ralentissa en els últims set dies. Proves acceptables de les millors d'Espanya comparat amb altres comunitats, però no hi ha que baixar la guàrdia, no? perquè mira, avui una comunitat ahir, la setmana passada, estaven unes xifres acceptables i, i ara estan tornant a pujar, nosaltres també. Eh? La Covid està ahir, no s'ha anat i va ser molt complex el, el conviure en, en, la malaltia. Des d'esta setmana, a més, Sanitat ha començat a distribuir test d'antígens, les quals han tingut ja el vistiplau del Ministeri de Sanitat com a proves ràpides de detecció. Els tests d'andígens se sumen a les proves de diagnòstic per PCR que es fan al Centre de Salut de la Pobla.